A Catalunya hi ha el 23% de la població immigrant de tot l'Estat. Els catalans suposem el 16% de la població, però tenim el 23% de la immigració. 1.300.000 persones. Fixi's també, per exemple, el que ha passat aquests darrers dies amb el repartiment de les persones migrades que venien de les Illes Canàries. Han estat 2.000 persones que s'han enviat cap a Catalunya. 3 vegades més que Andalusia, o 5 més que Madrid, o 6 que és a València. Senyor ministre, desconeixem, li dic sincerament, absolutament, en base a quins criteris decideixen vostès la distribució territorial peninsular de les persones migrants? Per quin criteris determina que a Catalunya l'acumulació sigui superior a la dels altres territoris? L'opacitat amb la que estan operant en aquesta qüestió és majúscula, com majúscula és l'efecte que es produeix al territori receptor. Miri, senyor ministre, aquest repartiment no té cap lògica, me l'expliqui. No en té cap, ni per població, ni per PIB, ni per capacitat d'acollida, i això s'ha d'acabar. Com succeeix en tants aspectes, a Catalunya, també en polítiques migratòries, necessitem urgentment passar de la subordinació de l'Estat espanyol a una relació d'igual a igual, amb els recursos que generem els catalans que marxen cap a Madrid i no retornen per una banda, i amb les competències i capacitats necessàries per poder ordenar i reglamentar els fluxos migratoris i els seus efectes.